Molt bona nit, benvinguts al programa de debat Bona nit, Pitiuses, aquí a la televisió d'Eivissa i Formentera. Aquesta setmana tornem a conduir el programa perquè a darrera hora en Armando Tur s'ha posat malalt, així que des d'aquí li enviem una forta abraçada i que recuperi el ben aviat possible. Aquesta setmana tractarem sobre la proposta que la plataforma ciutadana Prou ha fet en els partits polítics i també entitats econòmiques i socials de l'illa d'Eivissa per un pacte de sostenibilitat de cara en els pròxims 25 anys. Unes propostes que han aixecat molta polseguera, moltes crítiques en diversos sectors, sobretot l'econòmic i el turístic. I per parlar d'això, d'aquest pacte, tenim avui amb nosaltres una de les portaveus d'aquesta plataforma, Prou. Ella és la Neus Escandell. Molt bona nit, Neus. Bona nit. I per ajudar-me a fer aquesta entrevista tenim amb nosaltres també el director del periòdico d'Eivissa i Formentera, en Joan Miquel Perpinyà. Molt bona nit, Joan Miquel. Hola, molt bona nit. M'agradaria preguntar-te, Neus, la raó per què presentau aquestes propostes, aquest pacte de sostenibilitat, quines són les raons? A veure, els darrers anys, o més que dels darrers anys, hem viscut un període que cada legislatura tira enrere les propostes o les conclusions de l'altre. No? És a dir, temes tan importants com pot ser el PTI, com pot ser el model turístic que tenim, moltes propostes, arriba cada 4 anys, es canvien. I jo crec que és hora de que, definem quin model turístic volem i que tinga una durabilitat. Que no estiguem pendents de, bueno, ara quan se'n vagi, quan arribin els altres, canviarà. No, això jo crec que hem d'arribar a un consens, a un diàleg, i per això són les nostres propostes. Són propostes a discutir, evidentment, podem estar-hi d'acord o no d'acord, però és un paper, és un document que fem arribar especialment als partits polítics per consensuar, per discutir i posar-nos d'acord. Crec que tots, siguem empresaris o no siguen empresaris, crec que tots els que vivim a Eivissa tenim dret a dir alguna cosa sobre el que volem i com ho volem viure aquests propers anys. Perquè vostès diuen en aquest document que ens han fet arribar a nosaltres també en els mitjans de comunicació i també en els partits polítics i entitats socials, que si seguim per aquest camí, i llegeix literalment, sí, mos duen el desastre total a l'illa d'Eivissa. A veure, no són un poc catastrofistes? A veure, vostè creu, li faré la pregunta a l'inrevés, que el model turístic que teníem abans, és a dir, era un model turístic familiar, era un model turístic que la gent venia a Eivissa, unes llargues estadies inclús, anaven als comerços, comprava, anava als restaurants, sopava. Ara tenim un turisme que ve un promís quasi de 3 dies a festa i catastrofista, pues, depèn de com s'ho miri. És a dir, quantes vegades sentim, jo ja no tornaré a Eivissa. Aquest missatge que estem donant d'una Eivissa de festa i borratxera, que l'estem donant, ens hi agrada, és a dir, diguen el que vulguen, l'estem donant. Llavors, jo crec que hem de posar... Jo no vull viure a un lloc on el que s'imagina que estem exportant a l'exterior és de festa i borratxera. Però aquesta no és la imatge que, per exemple, venen els polítics quan van a les fires, a les grans fires turístiques. Clar, no és la imatge que ells venen, però després és la imatge que estem donant. Els polítics pues, traten, evidentment, que no volen donar aquesta imatge, però per darrere mos ve aquesta imatge. L'estem donant. I no simplement es tracta de la imatge que estem donant, es tracta de la convivència. És a dir, la gent que viu a l'entorn d'aquesta disbauxa de música tot el dia, no és... també hem de parlar no simplement de la imatge que donem, de la convivència. És a dir, els que viuen en aquest entorn, és a dir, allò és invivible. Anem a profunditzar un poc en aquest document, Joan Miquel, parlar sí, de coses concretes, no?, de les sí, seves propostes. Sí, bona nit, senyora Escandell. Jo li volia bona preguntar, nit, el primer de tot, perquè la gent sàpiga de qui és Prou, o qui representa Prou, abans de parlar del document. Vostès quants de afiliats o simpatitzants, quants de membres compta la plataforma Prou? A veure, una cosa seran els socis
i l'altra és gent que m'ho segueix a les redes socials, però ho neix en les redes socials, és a dir, hi havia un dia que hi havia 10.000 seguidors, però no crec que, que tinguem 10.000 socis, no? És a dir, socis que cotitzen, pues, no sé, possiblement n'hi hagi 200, no? Però això com a cotitzant, no? Després gent que m'ho segueix, és molt variable, no? Socis a prou, diu que n'hi ha al voltant de 200, no? Que cotigin, diguem que cotigin, no? Molt bé. Jo, algunes de les crítiques que, hem escoltat aquests dies, bàsicament que el document que vostès plantegen és un document que estableix moltes prohibicions, moltes mesures en negatiu, s'ha dit, no? Sí. Quin argument tenen vostès per defensar que això no és així? Perquè, efectivament, el document llegim molt de pics o molt de cops la paraula prohibició, limitació, restricció. Sí, miri, avui, o ahir, ho he llegit avui, na Marian Suárez, en una red social, posava, ha tingut la molèstia de comptar, per 12 vegades apareix en el document la paraula prohibir. 7, fomentar. 8, crear. 4, implantar. 4, protegir. 8, reduir. Dit amb altres paraules, el text és molt més propositiu, repeteixo, i positiu que prohibir, i que prohibidor. És a dir, la paraula prohibir sembla molt forta, però si vostè va, en lloc de circular per la dreta, circula per l'esquerra, una vegada li posaran una multa, la segona vegada també el multaran i possiblement la tercera li prohibiran que condueixi. És a dir, prohibir no és tant, pot semblar molt gran, però el que creiem que està mal fet, és a dir, miri, a vostè li crida l'atenció prohibir, a mi em crida l'atenció una altra cosa d'un article d'un senyor que es diu, o que és representant d'empreses de l'oci, ho deixi buscar, ho duc per aquí. Cap problema. Miri, aquest senyor diu que la entidad que engloba a los beach clubs anuncia movilizaciones frente a cualquier normativa restrictiva que se imponga al sector. És a dir, que el sector dels beach clubs poden fer el que li dona la gana. No tenen límit. Vull que contesti també en aquesta pregunta. És a dir, les coses han de tenir límit. No todo vale. Aquesta imatge de en Ibiza todo vale, en Ibiza és la isla de la libertat que lo podemos hacer todo, no. Ja, però, hem de tenir un límit i de convivència. Això de que qualsevol normativa que s'imponga al sector. A mi, jo tinc botigues, si jo trec, em passo de l'ocupació de via pública, ve un policia i em diu, escolti senyora, vostè s'està passant. És a dir, hi ha d'haver una normativa de convivència. Però vostè creu que, per exemple, el sector de soci, que vostè creu que fa el que li dona la gana i que no se li prou? En part sí. És a dir, a veure, determinat sector del soci, perquè jo no crec que a Eivissa hi hagi només 38 empreses dins soci, n'hi ha més. I no totes les empreses del soci estan d'acord a ocupar, a convertir les platges, a convertir les cases pageses o cases no pageses de l'interior en una discoteca, a convertir la mar en una discoteca. Ja tenim discoteques. Nosaltres no estem en contra de les empreses de l'oci de manera arbitrària. Estem en contra de que tot se converteixi en una mega discoteca. És a dir, discoteques a la platja estan ocupant un espai públic. És a dir, per què no podem tenir les platges tranquil·les? No hi ha discoteques. Nosaltres no anem en contra de la indústria musical que Eivissa està implantada a nivell mundial. No ho estem en contra. És a dir, no estem en contra de que hi hagi discoteques. En ningú moment nosaltres hem dit que les discoteques no han d'existir. Bueno, perdoni'm que li digui, però el punt 2.3.1, 2.3.2 i 2.3.3... Sí. El 232 i el 233 estableix uns horaris. Taxativament. No taxativament, és una proposta. Nosaltres feim el pacte de sostenibilitat, és una proposta a discutir. Jo li agraeixo aquest matís perquè
efectivament, llegint el document, va aparèixer que el document era inamovible, vostè després ha matisat aquesta postura. No, és una proposta. Volia dir que hi ha dos punts que diu prohibir els party boats i prohibir els beach clubs. Clar, ara resulta un poc contradictori el que vostè ha dit abans, que diu, bueno, escolti, tothom no poden fer el que volen, no? Però clar, vostè el que està demanant, prou el que està demanant, és que es prohibesquin les dues activitats. A veure, pacte... No demana una regulació específica per protegir els residents, demana una prohibició de l'activitat. Vale, pacte de sostenibilitat és un conjunt de propostes. Proposta, és a dir, jo puc dir, nosaltres ens agradaria això, però això és una proposta. Això ho hem enviat als partits polítics i a moltes quantes entitats socials que existeixen a Eivissa ho hem enviat. Una proposta a discutir. Per primera vegada algú posa una proposta damunt la taula i tota proposta és discutible. El que m'agradaria a mi, ens posem a discutir, vostè i jo, i podem arribar a un acord. És una proposta. És a dir, no és una imposició. Això és una proposta. També li volia preguntar que alguna de les mesures podria col·lisionar amb la normativa europea i també amb normativa constitucional. Estic parlant, per exemple, on vostès parlen de, per exemple, de prohibir... diu incrementar el transport públic en noves línies no turístiques entre les viles per donar servei als residents. Vostè pensa que és legalment un marc, en el marc nacional, inclús comunitari, establir només línies de transport públic on no es permeti la presència de no residents? I això, a veure, on diu que no es permeti? El punt 1.8.1 diu incrementar notablement el transport públic amb noves línies no turístiques entre les viles per, les viles per donar servei als residents. Línies no turístiques. Línies no turístiques no n'hi ha. A veure, llegiguem coherentment. És a dir, vol dir que no simplement connecti llocs turístics. És a dir, això no vol dir, vostè no és turista o no és eivissenc o resident i no hi pot entrar. Això no vol dir això. És a dir, això vol dir que connecti llocs on que no simplement siguen turístics. És a dir, I per exemple, aclarat aquest punt, però després hi ha altres mesures que vostès proposen, com per exemple el punt 2.2.5, que diu els nous habitatges en zones rurals no podran ser venuts en un termini de 30 anys. Sí, possiblement sí. Això és una generació, és tota una generació, és a dir, jo mateixa possiblement no hi estigui ni d'acord, no? És a dir, però repeteix, és una cosa a discutir. És a dir, probablement estic d'acord... Hi ha coses que malament tinguessin el consens unànim de tots els partits, encaixarien molt difícilment amb l'argumentari jurídic del país. Sí, és a dir, estic d'acord en que establir 30 anys és establir una generació. Una generació es calcula entre 25 i 30 anys. No? És una proposta, però sí que li vull dir una... És a dir, això va dirigit a que les construccions, moltes de les construccions que s'estan fent de cases a Eivissa, al final es converteixen en discoteques, en llocs musicals. És a dir, d'alguna manera, possiblement ho haurien d'haver explicitat més, no? Més clar, per evitar que l'interior d'Eivissa també sigui una discoteca. És a dir, possiblement ho hauríem d'haver explicitat més clar, no? Però la intenció és aquesta. I possiblement amb això, si jo sí, estaria d'acord que 30 anys és una generació i és molt, no? Però, repeteix, és una proposta discutible i que l'interlocutor la faci rebaixar, és a dir... Els mitjans de comunicació ens han fet ressò sobretot de les crítiques que ha tingut les seues propostes. Sí. N'han tingut de positives? Qui s'ha adreçat a vostès positivament? En els mitjans de comunicació? A veure... A vostès directament, vull dir. Perquè, clar, nosaltres hem tret la gent que ens ha dit no estan d'acord amb el que proposa prou. Vostès directament han rebut... Els han felicitat per les propostes que han fet? Miri, no és per dir-ho. Vaig pel carrer i me feliciten contínuament.
de veritat, és a dir, no estic dient mentides. Bé, heu set atrevits, per primera vegada algú posa una proposta damunt la taula, no? I tot és discutible, estiguem d'acord o no estiguem d'acord. En quant a institucions que se'ns han tirat damunt, com a les empreses de l'oci se'ns ha tirat damunt, Foment de Turisme els ha seguit, ha fet el mateix, però en canvi la patronal hotelera diu, és a dir, primer va fer un comunicat bastant negatiu i després ha rectificat dient que comparteixen molts dels punts que nosaltres proposam, és a dir, la Federació Hotelera. Jo m'agradaria saber, és a dir, que dins les empreses de l'oci no crec que totes estiguen d'acord amb les propostes negatives que alguns mos fan. És a dir, no crec que les discoteques estiguen molt contents amb aquesta competència dels beach clubs. És a dir, que aquest és un altre tema, eh? No? Podria ser, podria ser. Neus, m'agradaria preguntar-li també, perquè, per exemple, la gent de socis els ha dit que vostès pràcticament van contra el turisme. Bueno. A l'illa d'Eivissa, que és la nostra principal indústria. Sí, aquí. A veure, això és mala intenció. Des del primer dia, i vostès et diu està gravat, des del dia que ens han presentat, és a dir, vaig estar jo en la taula de presentació, és a dir, nosaltres, no, a veure, jo he nascut dins del turisme, som una persona pues, que d'una família que ha viscut no directament, a vegades directament, a vegades indirectament, hem viscut del turisme, és a dir, jo soc professora de l'escola de turisme. Dir que estem en contra del turisme, això és mala intenció. És a dir, som partidaris del turisme, però i si volem continuar visquent de la indústria turística, hem de protegir-la. És a dir, contrari a la turismofòbia que alguns ens volen atribuir, vull dir el contrari. Si volem protegir i continuar visquent del turisme, hem de protegir el turisme. I una manera de protegir el turisme és posar límits a les disbauxes i posar límits a el que creiem que no va a favor del turisme. A quant de turisme familiar hem expulsat amb aquesta història? Uns es diuen, ah, no, és que estàs expulsant el turista que viene de fiesta. Vull fer la pregunta a l'inrevés. A quant de turisme familiar hem expulsat que no vol venir a Eivissa? A quanta gent que venia a les platges ja no va a les platges perquè hi ha determinades platges que és insuportable anar-hi? Jo anava sempre a platja d'en Bossa, sempre. Era una platja molt propera i m'agradava molt anar al final. S'hi pot anar, això és invivible. Us queden pocs minuts, jo, Miquel, sí, ses darreres preguntes. Evidentment, amb un document tan extens, de 7 fols, amb moltíssimes propostes, és obvi que fer una esmena a la totalitat és injust, perquè clar, hi ha mesures que són acurades. Vostè ha dit que ho ha plantejat així la Federació Hotelera amb molta raó. Jo n'estic llegint una que seria una qüestió que milloraria molt la qualitat de vida de tots els residents, especialment els pobles i ciutats grossos, com Vila, no? Que es diu extremar el control sonor dels vehicles, que és un pàrem ara mateix, vull dir, no hi ha control sonor d'un vehicle ni motocicletes i en l'estiu sobretot la gent que viu als pisos baixos i a les plantes baixes és un patiment continu, però hi ha mesures que a lo millor el que fa falta és que s'expliqui millor perquè efectivament dona lloc a confusió i el fet de que per exemple es parli de limitar l'arribada de creuers així en genèric, si no s'explica més, o que, per exemple, hi ha una mesura que a mi m'ha cridat molt l'atenció, que és la de prohibir la publicitat que doni una imatge distorsionada i que fomenti un turisme de droga i borratxera a Eivissa. Clar, jo imagino que vostès el que no pretendran sometre a control previ les publicitats dels establiments privats, perquè és difícil. És cert que se pot donar l'opinió de la publicitat institucional i de la promoció del turisme, òbviament, faltaria més que no es pogués fer, però no sí pensa que per aventura, li faig la pregunta, senyora Escandell, no pensa que no és que hi hagi una percepció o una mala intenció de qualificar-les vostres de turismofòbics, sinó que a vegades de les seves propostes i dels seus discursos es percep una hostilitat cap al turisme en general, perquè vostè no, mateix en general, ha dit... No. Perdoni, cap, tot d'una. Perquè, efectivament, vostè diu el turisme familiar, bueno, és que hi ha determinades comarques i pobles
de tota Eivissa, pobles molt importants, estic pensant en Sant Hilari, que no tenen una oferta d'oci nocturn ni música, sí, sinó que el tenen familiar i Sant, sí, Carles i en fi, molts altres llocs. Però no pensa que aquesta generalització del que és dolent acaba per donar una imatge de prou de cert hostilitat al turisme? No, és a dir, si així es percebeix, ho estem fent molt malament. És a dir, nosaltres no anem en contra del turisme, sí que anem en contra d'aquest model turístic que dia a dia se mos està abocant. És a dir, en aquest sentit, sí. I no pensa que ha millorat que això turístic amb els darrers anys? No, jo crec que anem a pitjor. És a dir, miri, l'any 88, crec que era l'any 88, Mariano Llobet, és a dir, ja no està entre nosaltres, va dir que bé, que Eivissa ja havia arribat a un desenvolupament en el que la població d'Eivissa, resident eivissenca, havíem arribat a un moment de desenvolupament, de benestar, i que havíem d'aturar. Això ho deia l'any 88. Des de l'any 88 a ara han canviat molt les coses, no? Aleshores, jo crec que hem de posar, és a dir, hem de proposar un model turístic. No tots els models turístics són bons, creiem, des del nostre punt de vista, i hem de jugar-m'ho-la amb un model turístic que sigui, diguem, convivible per tots. És cert que qualsevol indústria crea uns residus, és a dir, els hem d'assumir, sigui una indústria tèxtil, sigui una indústria metal·lúrgica, totes les indústries creen uns residus que els hem d'assumir. El problema està com gestionam aquests residus turístics, no? Senyors, no tenim temps per més, hem usat tirat els temps damunt. Moltes gràcies, Joan Miquel Perpinyà, per haver-me ajudat a fer aquesta entrevista. Moltes gràcies. I en Neus Escandell l'esperam aquí a la segona part del programa per debatre unes altres qüestions, així que nosaltres farem uns anuncis breus i en seguida tornem per parlar de prou de la proposta d'aquest pacte i d'altres qüestions d'actualitat. Fins ara.